Que no has fet mai flam de coco? Jo tampoc, però m'havia sobrat coco de quan vaig fer panellets i avui ho he provat. Busca a Instagram la meva recepta anterior de flam d'ou amb vainilla, aquesta. Que et ve de gust flam d'ou? Doncs anem a fer-lo. Les mides dels ingredients són les mateixes, però he substituït la vainilla pel coco. N'hi devia haver uns 50 grams. No tenia temps per fer caramel i l'he posat aquest que ja venen fet. I ara que ja està fred, t'ensenyo com ha quedat. Ha quedat maco i ha quedat bo, i l'he fet a la CCM. 15 minuts al bany Maria a foc lent i 2 hores dins la CCM. Sí, amb 2 hores ja estava fet. Després el poses a la nevera i et queda aquest flan tan deliciós. Si t'agrada el flam d'ou i t'agrada el coco, veuràs quina bona combinació. Anima't a fer-lo i explica'm als comentaris. Coneixes la cuina de consum mínim?